Formentera romandrà una setmana més a la fase 3, tot i haver complert ja 15 dies. La presidenta del Consell Formenterer, Alejandra Ferrer, ha justificat aquesta decisió en el fet que l'illa no pot avançar per si sola. Formentera, diu, ja ha realitzat la seva desescalada local i ara cal que sigui el govern balear qui ho prepari tot per passar a la nova normalitat. En aquest sentit, ha dit Ferrer, fan feina conjuntament amb l'executiu autonòmic en els diferents protocols per passar tots junts aquesta darrera fase.